A nivell turístic, les dades que tenim sobretot el mes d'agost, en quant a ocupació, doncs, han estat molt positives. Almenys a la ciutat d'Olot, les dades que tenim, tenim dades d'ocupació que milloren les dades d'ocupació dels darrers 5 anys. Per tant, des d'un punt de vista en aquest sentit d'ocupació, doncs, són dades molt positives. Ens deien la gent dels hotels que s'està recuperant, doncs, el turista francès, per exemple, que era un turista que havia passat una mala època i ha tornat a venir, holandès, belga. Per tant, el menys turista a nivell nacional segurament ha estat reposat per un turista estranger. Doncs, que ha fet que això, l'ocupació que hàgim tingut aquest mes d'agost ha estat, doncs, la millor dels darrers 5 anys, en quant a ocupació. El juliol ens movem amb dades semblants a l'any passat, també ha estat un juliol, doncs, molt plujós i que no ha estat, doncs, tan bo com es podia preveure, en un context on, doncs, en general, doncs, han sortit dades, no?, a nivell de Catalunya, a Barcelona, l'aeroport, no?, doncs, ha estat un any turísticament molt bo. I bé, doncs, el que és important és que en aquest context d'increment, Olot i la Garrotxa, doncs, no en quedem al marge i, per tant, tinguem més turistes, eh? Per tant, en aquest sentit ha estat molt positiu. La gent que ha passejat pels carrers segurament se n'ha adonat compte de que ha vingut molta gent i, per tant, ja dic, en aquest sentit ha estat positiu. Les activitats que hem organitzat pròpiament des de l'Ajuntament d'Estiu també han estat molt positives, tant els sopars al Volcà com els sopars d'Estrelles al Tossals, sobretot perquè hi ha hagut un increment encara més que l'any passat de gent de fora. Ha estat molt important els visitants que han vingut de fora i que han participat en aquests sopars, que al final és l'objectiu que nosaltres, diguem, buscàvem. I bé, i a nivell de comerç, en tot cas, us ho poden comentar, segurament el consum de comerç, doncs, és el que sempre costa més, perquè, doncs, és veritat que la gent s'està acostumant a vegades a anar a vacances i potser no gastar com es gastava abans, no? I segurament, doncs, així és com sembla que el tema d'allotjament, inclús temes de restauració, doncs, més o menys la gent a l'estiu, la gent surt, va a sopar. Bueno, el sector comerç segurament li ha costat poder més i és el que en aquests moments segurament està patint més, no? Per això també ens sembla important fer campanyes d'aquest tipus que un... Bueno, entre sectors, doncs, ens anem ajudant entre tots i, per tant, en aquests moments, doncs, si la gastronomia és un atractiu, això pugui ajudar també, doncs, els comerciants, que vingui gent i, per tant, doncs, donar un cop de mà amb aquest sector, com a, doncs, quan es fa el Shopping Night, doncs, que és una nit organitzada pels comerciants, doncs, el sector de l'hostaleria, doncs, és una nit extraordinària, no?, pels bars i els restaurants, no?, i, per tant, ens sembla interessant anar promovent aquesta col·laboració cada vegada més forta entre hostaleria, comerç, restaurants, perquè al final el visitant, doncs, entengui l'oferta d'Olot com un tot, i, per tant, ve aquí, passeja, compra, va a dinar, va a visitar, doncs, alguna activitat, o va a passejar a la natura, etcètera, etcètera.